A finals de l'any passat coneixíem la notícia del descobriment d'una nebulosa en una galàxia no molt llunyana, l'Eix, a tan sols 2,7 milions d'anys llum. Aquí al costat. 100 quilòmetres, deuen ser. Aquest descobriment el feia l'Aleix Roig, astrofotògraf i impulsor del Parc Astronòmic de Prades. Avui podem parlar amb ell aquí al carrer Major i el saludem. Aleix, molt bona tarda, benvingut. Hola, molt bona tarda. Moltes gràcies per convidar-nos aquesta tarda. Enhorabona. Què se sent al descobrir una nebulosa? Doncs, en primer lloc, sorpresa també el fet d'haver descobert aquest objecte, perquè bueno, mai t'ho esperes, no? En les imatges poder finalment veure una cosa que abans no sabia que és detectat. I res, després doncs, l'emoció de veure si finalment es confirmava que era un objecte no detectat prèviament, no catalogat, i bé, doncs va ser força emotiu el passat desembre. Mm-hmm. Li ha ficat de nom Roig 1 Prades Sky. On està situada aquesta nebulosa i per què aquest nom de Roig 1 Prades Sky? Doncs és una nebulosa que està situada a la part perifèrica de la galàxia del Triangle. La galàxia del Triangle és una de les galàxies principals del grup local de galàxies, o sigui, és una galàxia a escala cosmològica molt propera i, per tant, es pot arribar a veure fins i tot en prismàtics des d'un cel fosc com aquí, com el de Prades. Però que hi puguem descobrir una nebulosa amb una galàxia tan estudiada doncs és el que realment ens va sobtar, no? És veritat que les imatges van ser capturades al llarg de 2 mesos, per tant, no és una imatge d'una sola nit, sinó que són moltíssimes nits acumulant senyal i l'objectiu ja estava en cercar doncs, estructures una mica diferents. I el fet de Prades Sky, o Roig 1 Prades Sky, ha estat doncs, un tribut al meu avi, l'avi Jaume Roig, que em va aficionar a l'astronomia quan era tan sols un nen, i Prades que ens tributa al cel de Prades, que gràcies a aquest cel fos, doncs, hem pogut fer aquest descobriment. Si et sembla, aprofundim una mica en la manera en com s'ha fet aquesta descoberta, no? En aquests mesos de treball, en aquesta feina, com s'ha fet, com funciona, perquè la gent també ho pugui entendre. Doncs bé, de fet, cal dir que aquest treball que porta al descobriment està inspirat en altres treballs previs realitzats en anys anteriors per part de la comunitat amateur. I és que a dia d'avui doncs, els astrònoms que tenen equips més o menys sofisticats, però al final amateurs, estem parlant de petits telescopis, però situats sota un cel fosc, doncs, podem fer descobriments. No? I havia estat estudiant el cas d'una galàxia també del grup local, la galàxia d'Andròmeda, que potser no heu sentit a parlar, de fet s'observa fins i tot a simple vista des d'un cel fosc, doncs que l'any 22 s'hi va descobrir una estructura espectacular al seu voltant, doncs que era una banda d'oxigen i, bueno, inspirat en aquestes imatges, que de fet van conduir a la imatge astronòmica de l'any també del concurs de Greenwich, doncs vaig proposar-me d'en una galàxia de característiques, podríem dir, similars a nivell de distància, veure si podria detectar doncs, una estructura també no abans detectada. No? Per tant, vaig utilitzar els 2 telescopis que tinc, com sempre dic, no? Al backyard, a la terrasseta de casa, doncs, per apuntar-los cap a aquesta regió. De fet, aquest procés l'hagués iniciat ja el mateix any 2022, però bé, vaig canviar l'observatori d'ubicació i finalment el vaig iniciar aquest any passat, fa mig any, l'any 23, i vaig estar doncs, el setembre i l'octubre doncs, apuntant 2 telescopis en paral·lel, utilitzant uns filtres que utilitzem doncs, davant de les càmeres fotogràfiques perquè ens permeten acumular senyal d'una banda específica de l'espectre, per exemple, en aquest cas era les emissions d'oxigen i d'hidrogen alfa, i començant a veure les imatges finalment sumades després de 2 mesos i més de 150 hores d'imatges i de dades, doncs vaig veure una taqueta de pols que no recordava haver vist en altres arxius o en catàlegs. I aquí van saltar totes les armes, no? De dir, ostres, què pot ser aquesta taqueta de pols? A veure si no serà doncs, una nebulosa inèdita. I bé, a partir d'aquí doncs, comença a estirar el fil. Jo col·laboro amb l'Institut d'Astrofísica de Canàries amb un grup de recerca de baixa brillantor superficial, anàlogs extensos de galàxies i projectes d'aquestes característiques i, per tant, vaig connectar ràpidament amb Canàries, amb el doctor Nacho Trujillo, que bàsicament és el PI, l'investigador principal, i li vaig comentar, dic, escolta'm, tenim entre mans això, no sé amb qui podria contactar, si hi ha algun especialista
o que em pogués ajudar doncs, amb aquesta detecció, no? Que no sabem segur si serà un descobriment. I ell em va posar en contacte doncs, amb el Jorge García Rojas, de l'Institut d'Astrofísica de Canàries, també, i també vaig contactar doncs, amb el Raúl Infante, que l'any 19 hi havíem estat fent una publicació científica doncs, en un congrés de la Unió Internacional d'Astronomia. El Raúl Infante avui en dia està treballant al Centre d'Estudis del Cosmos d'Aragó i va ser amb el Raúl Infante i també amb la companya de la Universitat de la Barcelona, la Judit Ardèvol, que treballa amb nosaltres al Parc Astronòmic en les activitats de divulgació, doncs que ens vam començar ja a fer un equip per fer finalment la recerca de si realment era un objecte inèdit o ja estava descobert. I això va conduir cap a veure que no havia estat mai catalogat aquest objecte, pensant que és una nebulosa que en les imatges que podreu veure doncs es veu relativament petita, però que ocupa uns 1.500 anys llum de diàmetre. O sigui, estem parlant d'una distància enorme. O sigui, centenars i centenars i centenars i milers i milers i milers de vegades més gran que tot el sistema solar. Per tant, doncs bé, és un objecte molt gran, una estructura enorme d'una galàxia propera, que ha estat doncs, força estudiada i haver pogut detectar un objecte així, de tan baixa brillantor, doncs, també ha sigut una alegria per tota la feina que hem fet els últims anys aquí a Prades, de protecció del cel fosc, i que demostra doncs, que el cel de Prades té una qualitat excel·lent per fer recerca en astrofísica. No? I aquest també ha estat doncs, un dels majors premis del descobriment. Aquesta taqueta de pols que has dit tu, dius que és centenars i centenars i centenars de vegades més gran que el sistema solar. Sí, sí, milers de vegades més gran. Mira, que el sistema solar. És que no som ningú, Aleix, no som ningú. A veure, el sistema solar a escala còsmica és molt petit, és un objecte pràcticament insignificant. De fet, nosaltres quan mirem les galàxies properes, ens és pràcticament impossible distingir un sistema solar, no? Hauríem d'utilitzar grans telescopis i utilitzar mètodes indirectes per intentar identificar sistemes solars. No? Per tant, veiem les estrelles que brillen molt, però la distància Terra-Sol, que és una distància que ens pot semblar gran, són 150 milions de quilòmetres, posades a la galàxia del Triangle, que recordo és de les més properes, doncs se'ns fa que no puguem veure res. No? Per tant, doncs, veure una estructura tan enorme en una altra galàxia, que com dèiem està molt estudiada, doncs va ser una gran felicitat. La veritat és que sí. Uh-huh. Ets un dels impulsors del Centre Astronòmic de Prades, juntament amb la Jordina Cerver. Què podem dir de l'AstroCat i què podem dir del cel de Prades? Què té d'especial el cel de Prades? Doncs bé, el cel de Prades diríem que és un dels refugis de foscor que es queden a Catalunya, no? Penseu que a Europa tenim una afectació greu per la contaminació lumínica, a Catalunya també, i molt important, especialment la zona metropolitana de Barcelona i el Camp de Tarragona. No? I per tant, doncs, a la que ens retirem cap a l'interior, anem trobant refugis de foscor. Catalunya s'ha vingut fent una molt bona feina al món sec, doncs des de molts anys enrere en la protecció del cel fosc, i des de fa uns quants anys, també aquí la zona del Montsant i les muntanyes de Prades, hem emprès la iniciativa, hem agafat aquest relleu, per també defensar la foscor en aquí, en una zona doncs, del Camp de Tarragona, proper a la zona metropolitana, diguem-ne, de Tarragona, que té uns valors de foscor sorprenentment bons, donada la proximitat a les grans ciutats. No? Sobretot a la que ens elevem cap al zènit, no? La part superior del cel, podem veure perfectament la Via Làctea. I al final això és el que a mi, com a persona que vivia a la zona de Barcelona, no? Jo soc fill del Maresme, i amb la Georgina vam deixar-ho tot de Vilassar de Mar doncs, per emprendre a l'aventura del Parc Astronòmic de Prades. Ja farà gaire, aviat farà 10 anys. I aquí doncs, vam començar les converses amb l'Ajuntament, primer per dir-los que tenien un cel de gran qualitat i després per bueno, veure si aquest cel doncs, es podia protegir d'alguna manera, no? Adequant l'enllumenat públic cap a aquesta llum càlida, taronjada, que és la més respectuosa amb la nostra salut i amb l'entorn natural i alhora permet gaudir d'un cel fosc. No? I a partir d'aquí va néixer, diguem-ne, l'embrió del Parc Astronòmic Muntanyes de Prades, no? Que a dia d'avui rep, doncs, al llarg de l'any centenars de visitants, apassionats de l'astronomia i públic general, té ganes de veure aquesta Via Làctea, observar amb telescopis, escoltar aquestes històries de mitologia i fer-ho de la mà d'un gran equip que tenim al darrere, no? No només som la Georgina i jo, doncs també tenim la Judit Ardèvol, el Josep Puche i l'Ajuntament de Prades donant tot aquest recolzament i, per tant, cada setmana aquí doncs es viu ciència de la bona i, de fet, aquest cap de setmana passat hem estrenat Gaia, el nou espectacle del Parc Astronòmic. Per tant,
Prades té un cel tan bo que fa que persones de la zona de Barcelona ho deixin tot per anar-hi a viure. I, a més, cada cap de setmana en podem gaudir i podem compartir amb tothom els descobriments que es van fent i coses boniques que passen, com que l'any passat, aviat farà un any, la NASA va publicar també una imatge feta des de Prades, no? Llavors, bé, tot això al final són petites fites que anem fent en el camí, amb el gran objectiu posat, amb l'Observatori Astrofísic i el Centre de Divulgació, que esperem que ben aviat sigui una realitat i que treballem doncs, amb l'Ajuntament de Prades doncs, per tirar-lo endavant. I bé, doncs, estem en una etapa ja final i esperem ben aviat poder-vos donar notícies i que tinguem un equipament a l'alçada del cel i del bon equip que tenim al darrere. Exacte, no? I també fer incidir en aquesta feina pedagògica, no? D'explicar a la gent d'aquí de casa nostra que tenen un gran cel i també que s'està fent una gran feina. Jo tinc curiositat també per saber una mica què cal per fer aquesta mena de descobriments, amb quins telescopis treballeu, quin és una mica també el material i si realment heu de fer una gran inversió per poder copsar totes aquestes nebuloses. No, ja et dic, al final són equips amateurs, certament que són equips amateurs avançats, però en aquest sentit eren dos telescopis refractors doncs que, en res, amb 10 centímetres de diàmetre un i 8 centímetres de diàmetre l'altre, a base de moltes hores van poder acumular tanta senyal com per fer el descobriment. De fet, el telescopi petit però de gran rendiment va acumular fins a 80 hores de senyal amb oxigen 3. No? Per tant, doncs, és significatiu la quantitat de senyal que podem acumular amb telescopis petits i això també és l'oportunitat que tenim als observatoris petits per ser competitius en l'àmbit científic. No? Nosaltres tenim un temps indefinit d'observació, o sigui, tantes hores com vulguem, podem apuntar a qualsevol punt del cel i alhora cobrim un camp molt ample. No? El fet de ser telescopis més petits agafen un camp molt més gran. No? Això és com els objectius fotogràfics. No? Com menys distància focal, més obertura agafes de camp. I, per tant, poder agafar un gran camp al final també és molt competitiu perquè els telescopis professionals agafen només una regió petita i, per tant, fer un descobriment en una regió molt petita de l'univers doncs pot ser més complicat si no saps on te busques. I, en aquest cas, no sabíem exactament el que buscàvem, sí sabíem una zona interessant, la galàxia del Triangle, i al final va aparèixer aquesta detecció en una banda de la imatge, però podia haver aparegut en una altra banda de la imatge o en camp. No? Però si haguéssim treballat en telescopis molt més grans, potser més potents, primer hem estat limitats pel temps d'observació, hauríem tingut menys hores d'observació, perquè som molt competitius, hi ha molts equips de recerca demanant hores de telescopi, i per altra banda hauríem observat un camp molt petit, molt estret, no? Llavors hauria de dificultat de finalment tenir un positiu. En canvi, al cobrir un camp tan gran durant moltes hores és quan es poden fer descobriments. I estem veient els últims anys que amb l'evolució dels equips amateurs, aquestes càmeres fotogràfiques que les portem refrigerades, això s'ha de veure, però les càmeres que tenim treballen a 15-20 graus sota zero, o sigui, quan estan funcionant. Eh? I això a vegades és una dificultat a l'estiu, per sort aquí a Prades ens fa fresquet a l'estiu i ho podem tenir bastant ben mantingut, però són equips que treballen amb paràmetres paral·lels als que fan els professionals, no? Càmeres refrigerades, sensors d'alt rendiment i al final un calibrat doncs, molt precís de les dades, que en aquest cas el descobriment, doncs, se'm va encarregar el Raúl Infante de poder-ho fer i de validar aquesta observació. Els mitjans de comunicació ens van posar molt contents, us van trucar ràpidament. Aquest estudi ja està publicat. Quins inputs has rebut per part de la comunitat científica? Què has rebut de part dels altres astrofotògrafs o astrònoms que miren cap al cel cada dia? Bueno, la veritat és, sobretot, per la part de la comunitat que jo estic, que és la de l'astrofotografia, doncs moltíssima gent felicitant-nos i, bueno, dient, ostres, és el meu somni, no?, poder descobrir una nebulosa algun cop a la vida, no? Jo crec que això més aviat és rellevant, en aquest cas i fins ara, de moment, en l'àmbit d'això, no?, la singularitat de que un astrònom amateur pugui fer un descobriment o d'un objecte que abans no s'havia catalogat, no? Més enllà d'això, la rellevància a l'àmbit científic encara caldrà determinar-la perquè estem pendents de poder fer un espectre de la nebulosa, determinar exactament la distància, quin tipus d'objecte és, si és unes restes de la mort d'una estrella, una supernova, o exactament de quin tipus d'objecte estem parlant, i a partir d'aquí veure quina rellevància pot tenir a nivell científic. Penseu que és un descobriment molt recent, la ciència avança a poc i, per tant, doncs, els propers mesos caldrà seguir avançant per veure si realment aquest descobriment pot tenir també doncs, una contrapartida científica, no? De fer avançar el coneixement, que sempre
Això és el més interessant, no? Quan poses en tensió el sistema, quan les teories vigents doncs, veuen observacions que les contradiuen, així és com també s'avança amb la ciència, perquè hem de replantejar el model, no? I, per tant, doncs, sempre que descobrim noves estructures, que veiem doncs, detalls de l'univers que abans no s'havien observat o amb característiques que ens semblen estranyes, és quan es pot doncs, avançar, no? Per tant, feliç de, almenys, intentar contribuir en aquest avanç de la ciència i, en tot cas, un enorme orgull haver pogut fer-ho des d'aquí, des de Prades i en l'àmbit de l'astrofotografia amateur, evidentment, doncs, per mi doncs, és una gran fita. I bueno, convidar a tothom, doncs, també, si voleu veure doncs, la resta del meu treball, a les xarxes és @info i la pàgina web és astrocat.info, que, per cert, aquests dies estic publicant bastantes imatges del cometa, el cometa que ja està a punt de ser observable a simple vista. I res, només pondre's al sol és un objecte que tenim a l'horitzó oest. Cal que us enfileu doncs, una tarda com avui, aquestes setmanes que la Lluna encara no molesta tant, doncs, per poder-lo observar. Per tant, si voleu tota l'actualitat també del que passa al cel, doncs, del Parc Astronòmic de Prades us mantenim a la guait, això sempre. Repeteix l'Insta que s'ha tallat un momentet, és arroba astrocatinfo. Astrocat Info tot junt i mirant a la pàgina web també del... Astrocat.info i la del Parc Astronòmic també està enllaçat. En Astrocat.info és on publico més aviat el treball astrofotogràfic i el Parc Astronòmic de Prades, on tot això hi ha un bolcallem amb la divulgació, amb els cursos d'astrofotografia i bé, totes aquestes activitats educatives per a escoles que ens visiteu doncs, al llarg de l'any. I bé, per anar tancant, algun projecte ja has anat avançant una mica, no? Aquesta feina pedagògica, aquesta nova estació. Quins són els projectes de futur? Bé, depèn en quin àmbit ho diguem, no? En l'àmbit de l'astrofotografia sempre tinc algun objecte, algun repte pendent d'observar. Alguns que no es poden dir directament perquè doncs, ja hi ha indicis potser a vegades que pot haver-hi alguna estructura dèbil amagada en alguna imatge i per tant doncs, això sí que ja ho tinc doncs, com a llista de coses a fer, però al final, en l'àmbit de la divulgació, tenim el gran repte d'impulsar les vocacions científiques entre nenes i noies. Això ha sigut sempre un dels objectius del Parc Astronòmic, perquè doncs, és molt injust la situació que es produeix avui, que de carreres científiques entre dones ni solen haver forces, però a mesura que es va avançar en la carrera científica, sobretot quan avancem en doctorats i postdocs, doncs, el nombre de dones en ciència baixa, no? Per tant, des del Parc Astronòmic, ja des que vam començar, doncs, tenim un equip de dones potent al darrere tirant endavant la divulgació. Avui en dia, doncs, tenim doncs, la nostra companya, la Georgina Servent, que és la divulgadora, la Judit Ardèvol, que és una gran divulgadora i investigadora, també. I, per tant, que cada dia, quan fem una activitat educativa, quan ho compartim amb els centres educatius, doncs que tot això també sigui un exemple per a elles, no? Que vegin que hi ha dones que estan dedicant-se a la ciència, a la divulgació, a l'astronomia i que els pugui servir de referent, no? Perquè el dia de demà, al segle XXI, o incorporem el 100% del talent de la societat o realment com a espècie ho tenim bastant cru, eh? Sabeu que estem en un moment complicat i per ser de tot això, de totes aquestes reflexions que estic fent aquí en directe, doncs en parlem al nou espectacle Gaia, que hem estrenat aquest cap de setmana i que ja convidem a tothom a venir-nos a visitar. Un espectacle que és un tribut al planeta Terra, però viatjarem pel sistema solar, ho farem a la sala Hipàtia, i allà també parlem doncs, de les grans científiques, a vegades oblidades. Ens ho apuntem. I Aleix, ara que no ens escolta ningú, mires totes les nits al cel, fas milers i milers de fotografies, algun objecte volador no identificat? Mira, el tema és que a vegades sí que pot haver-hi algun objecte que no l'identifiquis de primera, si després, doncs, com que tens les fonts més a prop, acabes descobrint o acabes veient de què es tracta, no? Sempre diem que el nombre d'ovnis avistats és inversament proporcional al coneixement que tenim del cel. Llavors, jo soc de les persones o els que ens dediquem a la divulgació en l'astronomia que ho tenim més complicat per veure ovnis. I em diràs, home, però si sou els que passeu més hores observant el cel... Sí, però justament per això també tenim un coneixement del cel que fa que quan veiem un trenet de llumetes, doncs sabem que és un Starlink que s'acaba de posar en òrbita o quan veiem doncs, una taqueta de pols, doncs potser podria ser un cometa o si veiem una taca de llum brillant fixa en el cel a les tardes, no és un ovni, senyores i senyors, és Júpiter. Estem a la primavera encara. O estem entrant a la primavera, no? Que ens arriben, ens arriben correus. Hem vist una llum, escolta'm, cada tarda estan allà present, és un ovni segur.
Llavors, els diem si fins ara ha estat un ovni, a partir d'avui ja li podem posar nom, és Júpiter. És un planeta que s'ha observat des de fa milers d'anys, no? Llavors, els ovnis han generat, doncs, grans quantitats de titulars, però just recentment la NASA acaba de publicar també que no han descobert vida intel·ligent que ens hagi visitat a la Terra. Ens agradaria poder-ho dir. Esperem algun dia poder descobrir, doncs, planetes on hi hagi vida, i ja no et dic si molt més endavant potser descobrim vida intel·ligent, però de moment crec que no tenim cap positiu en aquest sentit, i tot el que acaben sent ovnis solen ser fenòmens explicats d'una manera o d'una altra. Jo encara busco vida intel·ligent a la Terra. Àlex Roig. Això també és cert. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda al carrer Major. Una abraçada i felicitats de nou pel descobriment. Moltes gràcies per visitar-nos. Fins una altra.